Bueno, os enseño otro proyecto y ya creo que será el último. Hoy, 3 de mayo de 1979, nos encontramos en una situación delicada. ¿Me oís ahí atrás? Sí. La dificultad de vender electrodomésticos es considerable. Querría aclarar una cosa. El comité tiene una asamblea que lo respalda. La propuesta que salga de este comité antes de ser aprobada se votará en la asamblea. Y luego está el grupo de trabajadores que considera que esto es Numancia. Y acepta la idea de autogestión porque considera que no tiene otra opción y está dispuesto a morir aquí dentro luchando por el puesto de trabajo. Al principio había un estado de nervios bastante fuerte que poco a poco se fue superando. No sabemos si conseguirán echarnos, lanzarnos al mar de parados que necesita la reestructuración capitalista. Pero aunque sí fuera, la lección y la experiencia no morirán. Como decían los trabajadores y estudiantes del Mayo francés, esto no es más que el comienzo. Continuamos en el combatir. Ahora no sabemos si conseguirán echarnos, lanzarnos al mar de parados que necesita la reestructuración capitalista. Pero aunque así fuera, la lesión y la experiencia no morirán. Como decían los trabajadores y estudiantes del Mayo francés, esto no es más que el comienzo. Continuamos en el combatir. Yo creo que yo creo que es una película hecha en los años 70 y aparece como bastante claro, primero, algunos de los tics de aquella época. ¿Podéis coger vuestras sillas y sentaros al otro lado de la sala? Para que quedéis frente a mí. A ver, yo creo que es una película hecha en los años 70. Y aparecen bastante claros todos los tics de aquella época. El enemigo está muy claro, es la lucha contra el capital. Oye, Miquel, ¿y por qué nos quedamos aquí 50 o 60 personas cuando somos 2.000, 3.000, 4.000, contando toda la gente que dependía de Fagor? Y te pones a pensar y dices, joder, pues va a tener razón la gente que decía, la letra con sangre entra. La ideología no le viene a uno de por sí. Bueno, pues hasta luego.
Yo no sé, pero habría que valorar, o sea, pensar un poquitín haciendo la reflexión, decir, joder, ¿por qué estamos aquí 50 o 60 o 100? ¿Por qué a las movilizaciones vamos 50 o 100 cuando somos 2.000, 3.000, 4.000 contando toda la gente que pueda estar por fuera? Y te pones a pensar así y dices, joder, pues va a tener razón la gente que decía en su momento que la letra con sangre entra, ¿no? ¿Qué quiere decir? Que la ideología no le viene a uno de por sí. La película que hemos visto... Nos estábamos jugando a dos cosas, por lo menos yo personalmente, el puesto de trabajo y la vida. Despertamos a la vida. Nos dimos cuenta de que nos podían engañar, nos dimos cuenta de muchas cosas. Llegamos al final de la película. Y al final de una labor de 2 años de unos trabajadores en crisis, que es una película que no puede perderse nadie, que toda la clase trabajadora tendría que ver. Y es una labor de la que tenemos que estar muy satisfechos. Ahora vamos a amenizar esta fiesta de final de rodaje con un poco de música. ¿Empezamos? Venga. 1, 2, 3, 4... Bueno, aquest projecte potser és una mica difícil d'entendre perquè el que és la situació històrica és que l'any 79 una fàbrica, potser tots heu vist la pel·lícula El Jordà, va tancar i els treballadors es van quedar autogestionant la fàbrica i al cap de 2 anys i mig d'autogestionar la fàbrica van decidir deixar-ho estar, que ja no tenia sentit per ells seguir amb la fàbrica. I llavors els hi quedava uns diners a la caixa de resistència de la vaga i van trucar al Jordà i van dir, escolta, pots fer un llibre, pots fer alguna cosa? El Jordà va dir, bueno, jo puc fer una pel·lícula. Però clar, els treballadors ja havien acabat tot el seu procés d'autogestió, així que el Jordà els va dir, escolta, per què no refeu les vostres assemblees i així tinc l'ocasió de filmar-ho? Llavors els treballadors van fer d'actors d'ells mateixos i Jordà va filmar aquesta pel·lícula, que trobareu a YouTube si us interessa. Numax presenta. Presenta. Llavors, nosaltres, 30 anys més tard, diem, ostres, i per què no agafem la pel·lícula del Jordà i muntem un dispositiu perquè la gent pugui refer aquelles assemblees? Però en lloc de refer-les amb el públic, per què no ens anem a Mondragón i demanem als treballadors de favor que acaben de tancar, els acaben de fotre fora, que reprodueixin les mateixes assemblees? I ens anem allà i aconseguim que ens obrin la fàbrica i venen 80 persones, ho fem, després parlem amb ells i de tota aquesta assemblea i nosaltres ho filmem. I després tornem a Barcelona i diem, ostres, ara que tenim la pel·li del Jordà, la pel·li de favor, per què no demanem a la gent de Numax, que encara està viva, que vingui i faci les mateixes assemblees que han fet els de Fagor fent les assemblees de Numax d'any 79? Llavors els cridem i quedem aquí a Can Felipa, venen, els ensenyem la pel·li i llavors sentim la seva opinió referent a la lluita de Fagor que està reflexionant sobre la lluita de Numax. O sigui, ja tenim 3 passos. També ho filmem. Ja tenim, és com una espècie de nines russes, no? Cric, cric, cric. I l'última nina és el públic. Llavors agafem tot aquest material i fem una espècie de guió i posem 2 pantalles, una aquí i l'altra allà. Hi ha una noia que és la performer, que és la nostra companyia, i és el públic. Llavors la noia llegeix el que hi ha darrere vostre, que vosaltres no podeu llegir, vosaltres llegiu el que hi ha allà, perquè jo no ho puc llegir, i així fem una espècie d'assemblea, una espècie d'assemblea zombi, perquè doncs, ningú no diu el que pensa, però d'alguna manera tot el que es diu és veritat. I vosaltres esteu en la mateixa situació que estaven els treballadors de Numax a l'any 79, havent de fer d'actors d'una cosa que no els era fàcil de fer, que era reproduir la seva pròpia vida. I aquest és el projecte.
és més difícil que els altres perquè has de prendre la paraula, per tant, tothom et mira, de vegades hi ha uns silencis així que fan mal. Però bueno, si no hace daño no interessa. Com sabien qui havia de parlar? Vosaltres a l'entrada els hi dèieu, tu ets a l'aura... No, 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 tu vens aquí a un espectacle que es diu No Mogues Favor Plus, seus, jo dic, esto, aquí, esta noche, no, esta noche tenemos que decidir, tal, tal, tal. Blanca, espectadora que se ve Blanca, en voz alta. Jo em quedo així, fins que algú... Coge el paper. Coge el paper. No, no, no. Espectadora que hace de Blanca. A veces la hace un hombre, a veces la hace un niño, a veces esperamos. Entonces tenemos públicos más motivados y públicos menos motivados. Ella espera. Y luego, espectador que hace de Jorge Lorenzo. Pues esperamos a que alguien se anime. A veces duele, porque hay un silencio. Y ahora hace poco, en mes de septiembre, lo hicimos en Donosti. Y vinieron algunos trabajadores de Fagor. Todavía estamos en contacto con ellos y tal. Oye, veníos. Y había un amigo entre el público. Los trabajadores de Fagor venían tres. Y le dicen a mi amigo había hecho algunos papeles. Dice, oye, pero vais un poco lentos, ¿no? Y mi amigo, ¿cómo lentos? No, no, que yo no soy actor de la compañía, ¿eh? ¿Cómo? Y los de Fagor, ¿cómo? ¿Pero que podemos nosotros hablar aquí? ¡Sí, que sí, que sí! Y entonces se lió. Aquí has visto que una chica se saltaba, pero más por error que por voluntad, que decía, ¡sí! Intencionadamente, alguna vez, una vez con este proyecto, una persona se puso a parafrasear. Pero era tan difícil que lo hizo con dos o tres pantallas y luego se cansó porque ya es difícil leer lo que toca. Si además tienes que parafrasearlo, era muy complicado. No nos pasa. Al que no le gusta se levanta y se va. No nos ha pasado, lo que tienes al final es gente que te viene y te dice cuál ha sido su experiencia personal, de ostras, yo, claro, yo no pienso esto, pues a mí me ha pasado lo mismo, este tipo de cosas, pero durante el espectáculo no nos ha pasado nunca. Es que es muy difícil, ¿eh? No sé. La verdad es que no hay espacio para improvisación. En ese sentido es teatro muy cerrado, hay un texto. Por ejemplo, esto pues se parece mucho a lo primero que hace una compañía que hace un Shakespeare o un Calderón. Lo primero, el primer día de ensayos, todo el mundo se sienta alrededor de una mesa, cogen el texto, cada uno con su personaje y a leerlo. Ah, pues esta palabra no la entiendo, pero eso qué quiere decir. Y así se hace. Aquí, en lugar de coger un Calderón
o un Shakespeare, pues cogemos un Numax y un Fagor. Roger, i les persones del 79? Jo ho quedo una mica parada amb la implicació de tants anys després. Anar, no? Mira, és que el que ha passat amb Numax i la pel·lícula Jordà és que s'ha convertit en una espècie de monument dels moviments obrers d'aquella època. I la pel·lícula Jordà, quan es va estrenar a Madrid l'any 80, es va mostrar dues vegades i mai més, perquè no estava gens en el discurs dels sindicats de l'època, just recobrar la democràcia amb una necessitat de fer partícips als treballadors, de les fàbriques, etc. Uns treballadors que l'any 79 havien agafat una fàbrica i havien dit la cooperativa i l'autogestió és un enganyabobos. Aquí el que volen és que nosaltres ens explotem nosaltres mateixos. No, no, jo ho deixo estar. Me'n vaig a l'atur i faig de professor, un fa de professor, l'altre se'n va anar al Pirineu a plantar cols, però molt pocs van tornar al treball en cadena. I clar, això pels sindicats era impensable, a l'any 80. Els treballadors havien d'estar allà i estar orgullosos del seu paper. Tornant al principi de xerrada, estar contents d'una identitat imposada, la de treballador en cadena, perquè ser treballador en cadena és una merda aquí i a tot arreu, no? Llavors, ells, després de 2 anys i mig d'autogestió, diuen, prou, jo no vull aquesta identitat. Aquesta pel·lícula va quedar enterrada, es va veure 2 vegades l'any 80, cap més, fins a l'any 2004, em sembla, que és represa pel Jordà, que fa 20 anys no és nada, i llavors aquesta pel·lícula torna a tenir una vida en els circuits, cinema, museus, etc., que fa que es converteix en una cosa que no havia estat en els anys 80, i per tant els ex-treballadors de Numax pues, de seguida són cridats a tot arreu, el Jordà els torna a cridar per fer 20 anys no és nada, i de sobte ells es veuen amb un rol que tampoc esperaven, que era de líders de la memòria històrica, i per tant són gent, tot s'ha de dir, que aquells 2 anys i mig els va convertir aquelles persones en gent molt conscient de quin era el seu rol i amb una mirada cap a la realitat que avui no tenim, i envejable, i una mirada respecte al que està passant avui en dia aquí que és molt interessant. Per això per mi era important fer aquest projecte, perquè moltes vegades el fem i la gent més jove et diu: ah, ja, però això queda molt lluny. I ostres, no. Jo tinc la sensació que estem en un procés de proletarització per part de tots, que l'important ara probablement és ser conscient de lo proletaris que som i sortir d'aquesta idea que som freelance i que som lliures, que és el procés que fan ells entre el 77 i el 79. Què? Anem al carrer? Bueno, gràcies a tots. Fins a propera.